El preu de l'aigua. Busca'l al teu rebut de l'aigua i el trobaràs. El cànon de l'aigua és un impost amb finalitat ecològica sobre l'ús de l'aigua. Aquest impost s'aplica en funció de l'ús que en fem de l'aigua. Com més en consumim, més elevat és el preu que hem de pagar. D'aquesta manera, el cànon fomenta una relació més eficient amb l'aigua, tot estimulant la reducció dels consums més elevats. Amb la suma de totes les nostres contribucions, l'Agència Catalana de l'Aigua aconsegueix reunir uns 475 milions d'euros a l'any que es destinen a 30,82% inversions en el cicle de l'aigua, 14,58% despeses generals, personal i estructura, 54,60% despeses en el cicle de l'aigua, en la seva major part sanejament. D'aquesta manera, entre tots i totes aconseguim garantir un ús més eficient i ecològic de l'aigua, l'element imprescindible per la vida i pel nostre desenvolupament econòmic i social.